En el centre comercial del Baix Llobregat, l'espreu atrau un gran nombre de persones de la comarca. En concret, bona part dels visitants són de Cornellà, el municipi més proper, però també de Sant Joan d'Espí o Sant Boi, i en menor mesura del Prat, malgrat que aquesta gran superfície és el nostre municipi. Desde que lo inauguraron habrá venido 20 veces, yo que sé, o más. Me parece muy bien porque está al aire libre para andar, para visitar tiendas, está muy bien. Perquè és nou i venim moltes vegades. Ja he vingut doncs, 4 vegades. Bueno, sí, està molt bé. A l'aire lliure, molt bé. Les botigues que jo més o menys compro, estupendo. Més a prop, no has d'anar a Barcelona. Està bé, m'agrada, perquè és a l'aire lliure, hi ha molta tenda, molta varietat. Interessant. Home, moltes tendes, però poques obertes, no? Encara falta molt per fer. A mi me parece muy bien. Me han puesto una cosita a la mar de buena. Porque me llevo todo el día aquí, mi tía, y cada vez que vengo, m'enganxo. És el primer cop, perquè no havíem vingut mai i hem vingut amb els meus nebots a visitar per la primera vegada. No sé, hi ha més vida. No estan tancats, no són una mica claustrofòbics. Gran varietat d'establiments, aire fresc, comoditat i multitud de serveis són els principals avantatges que en destaquen 2 mesos després de la inauguració d'aquest centre. Bueno, yo prefiero, aquí hay más opciones, más opciones. Por ejemplo, el Rimar este, puedes llevarte un saco de ropa por cuatro euros. Entonces, ¿para qué te vas a ir a otro sitio si aquí lo tienes todo? Sí, si són robes i coses d'aquestes, m'agrada venir aquí perquè tinc més per escollir, però productes frescos i tal, prefereixo al poble. Aquí millor, aquí perquè ho trobes tot i t'atenen bastant bé. A mi me gustan las botigas, que me atiendan y me sepan lo que a mí me gusta y todo el rollo. Vengo aquí porque es lo que hay, ¿no? Pero me gusta más una tienda. Tot i que el centre comercial ja ha obert portes i que la majoria dels establiments ja treballen a ple rendiment, encara hi ha molta feina per fer. És fàcil trobar rètols informant que properament s'obriran més locals destinats a comerços o bé a serveis. Un exemple són les 18 sales de cinema Full HD que es posaran en funcionament el proper mes de novembre.